Hola, anem a veure com es comparteixen els projectes a VitalBlocks. Hem d'anar al nostre perfil, a l'opció Els meus projectes, i aquí ens apareixen llistats els diferents projectes que hem creat. Amb un estic de color verd, els que són compartits, i de color una aspa vermella, els que no. És tan senzill com seleccionar-los i clicar sobre l'opció Share o Unshare. D'aquesta manera, els nostres projectes estaran disponibles per a qualsevol usuari de VitalBlocks. Així, també podem fer servir o reutilitzar projectes que hagin fet altres usuaris i que els hagin compartit a la plataforma. És tan senzill com entrar dins del projecte i clicar sobre l'opció Anomenar IDESA. Podem posar-li el nom que nosaltres vulguem i a partir d'aquí podem millorar o fer modificacions en la creació.